Eh, estimada Rosa, agraeix molt les teues paraules, la teua presència i sobretot el teu llegat. Fa temps que baixares del tàndem, la teua editorial, i com tu has dit el, més d'una vegada, però la, teua, la contribució que has fet a la indústria editorial i cultural valenciana és innegable i perenne. Gràcies per recuperar el patrimoni lingüístic pel teu treball en tantes i tantes dimensions, en la teua vida cultural, cívica, social i empresarial, i gràcies per ser part d'aquell grupet, grup de dones capdavanteres i valentes que pels 60 defensaren la igualtat entre dones i homes. I gràcies per la teua contribució per recuperar un gran escriptor com va ser Enric Valor. Ens calen moltes dones com Rosa Serrano, com tantes dones que n'en ha el món, però si fem una ullada en la sala veiem que cada vegada la igualtat cada vegada és més normal. Avancem cap a una societat més justa, igualitària, on es posen en valor els models que de fet ja tenim, però que hem de reivindicar encara amb força i convenciment, no sols avui, sinó cada dia, per una igualtat real entre dones i homes. En primer lloc, vull agrair a Nueva Economia Fòrum per donar-me l'oportunitat de dirigir-vos unes paraules, ara que en el meu paper com a president de les Corts moltes vegades em veig limitat per a fer-ho. Per tant, m'estic eh, doblement agraït a Nueva Economia Fòrum. Com no, donar la, les, la, agrair la presència dels membres de la Mesa, de la Mesa de les Corts, l'honor que hem fat comptar en la presència del president del Consell, Ximo Puig, la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, consellers i conselleres, l'alcalde de València i síndics dels grups parlamentaris. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest dia. Com no, els grans professionals que tenim en les Corts Valencianes,

com a instruments imprescindibles per a vertebrar consensos, articular la sana diversitat econòmica, social, cultural, institucions que han d'estar com a elements bàsics per solucionar problemes i treballar per l'interès general i el bé comú. Aquelles persones que estem al front de les institucions públiques valencianes tenim una enorme responsabilitat, i més ara, que el nostre paper està tan qüestionat per tant greu deriva en el passat que ha confós els recursos públics en privats i per no assumir que som us servidors puntuals, temporals en la vida pública. Vivim l'inici d'una nova etapa, jo en curs diria que una nova època. Estem en una legislatura on les coses són ben diferents a l'àmbit parlamentari. He de dir que estic molt content del funcionament de les Corts Valencianes on s'està expressant un bon parlamentarisme. El consens, el treball intens en els plens, en les comissions legislatives, en les comissions especials d'estudi i també en les d'investigació són molt importants. Ara s'escolta més en les Corts Valencianes les paraules com recés, com esmena, com consens, acords per unanimitat, la qual cosa he d'agrair al treball dels diputats i diputades dels cinc grups que configuren el ple i que representen la sana diversitat de la societat valenciana. Senyores i senyors, tots els ací si presents són conscients que vivim en un món global. Som una xicoteta part del món que afronta grans canvis, un procés accelerat que no apreciem amb les urgències i la rapidesa del dia a dia. Si fem una mirada al pròxim futur, veiem que avui mateixa han nascut a la nostra terra al nostre país 60 xiquets i 60 xiquetes. L'any 2050 tindran 34 anys, una bona edat per emancipar-se i crear una llar, independent de la família. Si les condicions de vida són semblants a les nostres, és probable que s'instal·len en un pròxim futur en un pis de lloguer. Alguns viuran en parella, molts seran famílies monoparentals i molts més encara compartiran pis amb amics. Serà una societat més líquida, que l'actual, menys sòlida, més incerta. Per desgràcia o per sort, no s'hipotecaran hi de per vida, possiblement perquè molts no tindran treball estable, no tindran ingressos regulars i suficients per a sobreviure, malgrat posseir un currículum molt digne i col·lectivament de disposar del major arsenal de recursos, coneixements i tecnologies que s'ha conegut mai en la història de la humanitat. És molt probable que algú renuncien a drets que ara em semblen inqüestionables, com el dret a reproduir-se, a beure aigua de l'aixeta, a treballar allà on viuen i per poder viure inclús del seu treball. Hauran d'exiliar-se massivament? Quan seran discriminats o patiran violència per intolerants, siga per la seva identitat sexual, ideològica, cultural o fins i tot lingüística? Quants pedran el tren i reproduiran la pobresa familiar? Quan seran autosuficients, serà una altra generació perduda? I nosaltres, en aquest context, ens preguntem: Què pot fer la política i concretament les institucions? I és més, tenim instruments per a fer-ho, per a solucionar aquests problemes, i què pot fer la Generalitat actual per a respondre a aquests grans reptes que tenim plantejats? Hi ha moltes coses per canviar i moltíssimes per conservar. Posar la mirada al 2050 suggereix algunes preguntes i especulacions d'interès. La meitat dels valencians que han viscut avui viuen en l'àrea metropolitana de València. Viurem tots en grans ciutats? Encara poblarem 270 municipis menors de 1.500 habitants? El 2015, l'any passat, i això que hi va ploure una miqueta, hem registrat la major temperatura de la història, permetrà el canvi climàtic continuar habitant les ciutats costaneres? I si el nivell del mar puja, com els pronòstics anuncien, un metre i mig, com ens alimentarem? De què viurem? Ens podrem fer càrrec de les persones majors i dependents? Tindrem recursos per a fer-ho? Molts dels que estem així no viurem per a contar-ho, però molts ens preocupa saber qui deixarem, sobretot per als nostres fills i els nostres nets. De què viurem? És la gran pregunta. En quin treball se'ns guanyarà la vida? Quin serà el nostre model productiu? I en aquest sentit, he de dir que hi ha signes d'esperança en veure com el Consell ha concertat el diàleg social i com s'ha creat l'agència d'innovació en definitiva per a saber de què anem a viure en un pròxim futur. Continuarem sentint-nos i dient-nos valencians? En definitiva, és sostenible el país de les valencianes i els valencians? Què hem de fer? Ho sabem? Per tant, necessitem una mirada estratègica i compartida que va molt més enllà del període electoral. El futur no existeix. És només una expressió per dir que pot passar de tot. Segons Bauman, som nosaltres, amb la nostra capacitat d'elecció, és qui fem possible que les coses passen. Coincidís en la reflexió d'Agnès Noguera quan diu que si volem desenvolupar totes les nostres potencialitats, Acabar en la lacra de la desocupació i assegurar un futur millor per a les següents generacions és imprescindible que, de forma conjunta i urgent, treballem a mig i llarg termini, un objectiu que implica, segons esta empresària, no deixar espais a la improvisació, mantenir un fil conductor que no solo nos permita saber a dónde vamos, sino que además nos enseñe de dónde venimos. És cert que som un poble amb molts anys d'història, i que ens permet albirar un futur menys incert. Per això, avui voldria referir-me a dos dels conceptes que per a mi són claus, la sostenibilitat i la desigualtat. La sostenibilitat és un concepte polisèmic, equival a estabilitat i continuïtat, a equitat i prudència en l'ús de recursos i en les interaccions humanes amb l'entorn natural. És un concepte que, com saben vostès, té tres vessants, econòmica, la sociocultural i la mediambiental. No hi ha cap societat sostenible si ho és en totes les seues dimensions, per res més rica i poderosa que us semble. La desigualtat i la sostenibilitat són inversament proporcionals a més desigualtat i menys sostenibilitat, i, a l'inrevés, quan més prudents, equilibrades i equitatives són les interaccions humanes, major sostenibilitat. I segons l'ONU i el Fons Monetari Internacional i el Banc Mundial, a major desigualtat, major inseguretat i amb més igualtat, més estabilitat. Pensem en les persones, en les dones i homes que viuen a la nostra terra, en aquest xicotet espai que tenim per viure les nostres vides. És el concepte de la localitat, per entendre que som valencians i valencianes en un món global i en aquest context què podem fer per millorar, per donar solucions des de les nostres institucions i la política conjuntament amb la societat? Què podem respondre a aquestes grans qüestions plantejades? Ho deixo ahir. Entenc que el lideratge com la capacitat de conduir un grup més enllà del que veiem a curt termini i també com la capacitat de prendre decisions arriscades. Dit això, personalment he tingut sempre una clara vocació de trobar camins i projectes per a partir del consens i el diàleg. Un estil de fer política que vaig començar a exercir de manera formal com a primer secretari d'organització del bloc, la Plataforma Unitària del Nacionalisme Valencià, quan es va constituir a l'estiu de 1997. Cooperar, sumar i créixer com a estratègia, no podíem rebutjar l'esforç de cap persona o entitat. Tots teníem lloc i treball en un moviment deteriorat electoralment que havia fracassat l'any 91 i el 95 a les eleccions autonòmiques. Fins i tot no podíem prescindir de les persones que havien liderat allò i calia continuar endavant. El mes de novembre del 96, en guany farà 20 anys, havíem orientat la unitat del poble de valencià cap a l'encontre amb tots aquells que compartíem uns mínims, que recollíem en un document que anomenàvem Programa Valencià. Vaig ser dels que decidiren liderar el valencianisme de conciliació, quan això no s'estilava. Recorde que en aquella època també vaig coincidir activament amb l'actual conseller d'Hisenda, Vicent Soler. Era important acabar amb la batalla entre valencians per qüestions de símbols, de llengua, qüestions que em paralitzaven com a poble i que han sigut causa del nostre empobriment. Altres territoris organitzaven olimpiades o exposicions universals. Era l'Espanya del final del socialisme com a projecte social que necessitàvem així un gran evento per subsistir com a projecte electoral. Com no ens vam entrar en el repartiment, així s'inventàrem el concepte de terra mítica. Ara tenim un conflicte reputacional per refer la imatge de la nostra terra, però tenim una cosa bona, un principi d'unitat bàsica que hem de continuar fent fort. Volem ser tractats de manera correcta per l'Estat i hem recorregut i hem reconegut que no som tan rics com pensàvem, que ens juguem el futur de les pròximes generacions si no som capaços de liderar una posició compartida com a poble. en això el president Puig, la vicepresidenta Oltra i el tot el Consell entenen al seu costat en termes que, podem, que poden ser transversals per als valencians i cal màxima unitat. Tornem a aquest moment històric. La construcció integral de la nació valenciana com a marc de la lleialtat primera calia d'una autoritat lingüística sobre el valencià que administrava activament de Penguera de la Generalitat Valenciana. Així, per exemple, vaig treballar per aconseguir que el pacte per crear l'Acadèmia Valenciana de la Llengua l'any 97, el nacionalisme polític el va beneir i impulsar, com feien els nostres regidors als ajuntaments en la seva praxi. Mai més no tornaríem a discutir ni per banderes ni per himnes. Consideraven que totes les tradicions que ens havien portat a ser valencians eren legítimes. Mirant la crida l'altre dia, mirant el nostre alcalde i sobretot a les nostres falleres majors, Sofia i Alicia, vaig sentir un gran orgull com a valencià. El dia de la crida va suposar la cosa més important, que era recuperar l'orgull de ser valencians i fer un gran acte, i així va ser. Els sectors més radicals del meu món, en aquella època, ens acusaven de fer-nos que ens havien fet de dretes. Ara, quan busquem una altra transversalitat, tampoc m'he fet perroflauta. Ni hem renunciat al valencianisme, des de fa anys hem decidit exercir i continuarem exercint de valencians, vinculant allò que som als moviments socials que lideren la societat. Com va fer la Universitat de València als anys 60? El valencianisme com a element modernitzador social és una obsessió encomanada per moltes persones que de vegades no, no compartim el mateix projecte. En l'any 2003 vaig accedir a la secretaria general del bloc, en un congrés que vaig guanyar per només dos vots de diferència. Al següent congrés, el 2006, vàrem aconseguir la integració de més grups i un suport del 88%, una majoria per abordar un pacte amb Esquerra Unida, que injustament no està en les Corts Valencianes, que convertiria en útils els vots d'un valencianisme que per culpa de la barrera del 5% autonòmic mai no arribava. El 9 d'octubre del 2009 vaig escriure un article per al diari El País que és vigent. Dir així, des del bloc proposem la creació d'un espai valencià de progrés fonamentat en una trajectòria de principis d'honestitat ideològica i de lealtat al País Valencià, el que constitueix el nostre actiu més important en front corruptes i sucursalistes, un projecte en el que tenen cabuda totes aquelles persones que pensen que hi ha una altra manera de buscar solucions als problemes dissenyats des baix a dalt de la política, partint de la nostra realitat. Teníem clar que alguna cosa passava, que la crisi despuntava, que era econòmica i alguna cosa més. Dit i fet, al febrer del 2010, conjuntament amb Mònica Oltra, Mireia Mollà, Esbers, eh, molt, amb moltíssima gent, Carles Arnal, constituírem la coalició Compromís. I, no, no, I només tres mesos més tard, Zapatero efectuava les primeres retallades importants, posteriorment reformava la Constitució de forma expressa, i cremava el seu govern amb opcions i opcions electorals com la del PSOE. S'obria una oportunitat i no la podien desaprofitar. En aquest context, construirem una plataforma electoral, el 2011, que va aconseguir, contra viento i encuesta, pues el 8% dels vots, i que incorporava al grup que ja teníem un jove sobradament preparat com Fran Ferri, que ara és l'actual síndic del grup parlamentari Compromís, i que ara un grup i a Juan Ponce i ara ja comptem amb un grup parlamentari en de 9 diputats. El 2011 confirmava que Compromís ens portava l'objectiu més gran. Per al Congrés del bloc del 2012 vaig fomentar una integració sense precedents i tot i que alguns no varen entendre, arribaven temps en què tots serem necessaris, fins i tot els que no havien compartit l'estratègia, però que havien estat fidels com els que més. Calia implantar al territori una gran maquinària electoral, confessaré una dada ara que no n hi ha periodistes en la sala, passaren d'una base de dades de 4.000 persones en juny del 2011 a més de 40.000 persones que s'apuntaren per a triar candidat, en aquest cas candidata, al gener del 2015. Estaven fent política al Parlament i constituint un fenomen que triplicaria els seus resultats. I celebrarem les primeres primàries d'una coalició electoral obertes a la ciutadania, cosa que té mèrit ja que és, i que és difícil d'explicar i més de gestionar, no cal que vos ho compte. Vingué el 2015 i el canvi. Segons les enquestes, el 22% del cens valencià considerava que compromís és la força que millor defensa els interessos valencians, segurament per tot el que havíem fet en el passat i en el, i en el present. Alguna cosa haurem fet bé, la defensa del valencianisme ja estava reconeguda en mans dels valencianistes, com toca i com ha de ser. És el treball estratègic de 20 anys, fent realitat per moltes persones a l'àmbit polític i associatiu, un grup cohesionat de persones que creuen que allò de l'estricta obediència valenciana, però que saben dialogar amb els diferents dins i fora de casa. He fet aquesta introducció per a evidenciar que l'ADN del valencianisme polític progressista està present pràcticament des del naixement, la disposició a establir aliances amb les altres forces polítiques, la cooperació amb formacions properes de l'espectre ideològic. Ha estat la norma de la pràctica totalitat de les convocatòries electorals a què hem concorregut des de fa dècades. A les municipals hi ha hagut acords, enteses i plataformes de tot tipus que responien a casuístiques molt diverses, a les eleccions nacionals valencianes el valencianisme polític s'ha presentat pràcticament sempre formant part de coalicions més amples. Esta pràctica està considerada per alguns en diverses ocasions dins i fora de la nostra organització com una feblesa, com una manca d'autoconfiança, que si no es conviene, que no vagis con estos, però puc demostrar que sempre ha estat positiva o avalen els números, que són incontestables. I més encara, és la política del futur. I pobre de qui no vull veure. Ara som una generació de valencianistes que tenim entre 30 i 50 anys. Jo més de prou de 50 que des 30. Un grup intergeneracional que representa 20 anys de treballs que s'ha incorporat a fer tasques de govern quan ha arribat l'hora. He de dir que ens sent profundament orgullós de tots ells i de totes elles. Gestionar és difícil i amb la crisi econòmica i institucional més. Però els ajuntaments o el Consell de la Generalitat s'està fent un bon treball. També en la sala de màquines, és a dir, en el partit, on s'ha tirat a l'esquena la gestió diària d'un moviment que ja no és d'un grup de resistents locals. Tenim un gran equip, també a la fàbrica, que sense ells no existiria la xarxa comercial, i gent preparada per a dissenyar el futur, que pensa estratègicament i que com a moviment estem millor que mai. És aquest grup de persones amb les que vull continuar col·laborant i amb les que hem fet pinya. El valencianisme de construcció i en positiu, el valencianisme que fa i pacta, compartís que als llocs claus dels partits calen persones sense càrrec institucional per a millorar l'eficàcia tot coordinant la gestió pública amb voluntat política de les bases. Eixe grup, molts d'ells avui estan així, està cridat a gestionar la política valenciana des dels pròxims anys i en tindreu al vostre costat fent equip, clar que sí, des d'un estil de lideratge horitzontal, que de vegades pot semblar tou, feble, fluix, en la vida el que valen són els fets i els resultats estan a la vista. Per tant, ja els anuncio que continuaré treballant colze a colze amb aquells que han donat la cara per allò que he defensat políticament i els que m'han acompanyat fins on hem arribat amb el seu esforç. El meu partit he buscat sempre la integració i el paper de cada sensibilitat. L'equip que ha dirigit des del 2012 aquesta organització ha aconseguit els millors resultats de la història, amb 12 diputats i diputades, 800 regidors i regidores, a prop d'un centenar d'alcaldies, ens acompanyen alguns alcaldes avui ací, un eurodiputat i ser segona força política a unes eleccions estatals en comparació amb altres, amb una candidatura electoral valenciana. Són dades indiscutibles i dir el contrari no és ni cert ni just. Enhorabona als qui tancaren l'acord del botànic. Vos va costar, però ho aconseguirem. I que bastirem un govern de coalició que és el nostre govern. Estaré amb la gent del bloc que ha fet possible l'èxit de compromís i amb els, amb els meus socis de coalició. I quan dic estaré, dic que m'implicaré per a que compromís tingui una fórmula estable de funcionament intern des del consens i des del bon rotllo. Durant aquests anys hem estat molt units, fins i tot per adversitats personals. I aquesta força interior i aquesta estima està per damunt de tot, crec que ha estat un dels motors principals. Ara, aquesta voluntat d'acord ens situa en quatre diputats per a configurar el govern d'Espanya i en plena garantia per a aconseguir acords i gestionar-los, com el conegut acord del Botànic, per als que portem tota la vida fent pactes per fer del valencianisme polític un motor potent, és un orgull que ara es parli a Madrid per a aconseguir un pacte a la valenciana. Un gran orgull. Les matemàtiques diuen que aquests quatre diputats són necessaris per algunes combinacions de coalicions guanyadores. Ho aprofitarem. I què volem pactar ara? Volem pactar una Agenda Valenciana per al futur del Govern de l'Estat inspirada en els valors de l'acord del Botànic. I en això estem ara, en consensuar, en fer visible el nostre xicotet país de valencians i valencianes. Hi ha una greu crisi de confiança ciutadana en les institucions i en el sistema bipartidista que va deixar de representar persones fa temps. Per tant, considero que n'hi ha un espai polític a ocupar, que és el de les persones, essencialment les més joves, que volen trencar una manera de fer política, la de les majories absolutes, la dels governs monocolors, liderats per poques persones que reben instruccions de qui no es presenta a les eleccions. Eixe missatge de governs a tot color, ese missatge de governs a tot color no l'ha entès Pedro Sánchez. El govern a la valenciana no és això. Lideratges compartits, acció de govern plural, que és complicat, com tot en la vida, però cal voluntat i clara disposició. Jo crec que a poc a poc ho anirà El cas valencià també és possible en persones com Ximo Puig, que es va comprometre que seria president de la Generalitat amb un govern plural i l'està gestionant de manera exemplar. Que de tant en tant poden haver friccions, com en totes bandes, però ell sap, i Mònica i tot el Consell, que en tenen al seu costat per ajudar, ell i tots. I en aquestes condicions, els dos grans partits no seran molt més grans que els altres. S'ha acabat les majories absolutes i qui ho sap llegir bé, governa. I qui vol governs monocolors, no governarà. Hi haurà un govern a l'Estat, el govern d'Espanya, i tindrà també color taronja, però taronja valenciana. No una mescla de groc i roig. Com no soc persona... Com soc persona de tractes, com he pogut demostrat amb una trajectòria política plena d'acords, em posaré així, sí, proposaré així sí alguns consensos per avançar i en això ja acabe me n'he passat. Primer consens. Crec que s'ha de fer una, un examen rigorós de la gestió de la Generalitat Valenciana els últims deu anys, la que no està prescrita penalment i que no prescriurà mai socialment. Ni hem de pagar la multa de la Unió Europea per amagar factures a escalaixos, ni s'han de creure que no ens hem d'anar a compte. La multa de 20 milions d'euros per amagar 1.800 milions d'euros en factures té responsables, i cal saber qui són i que ho paguen. Són, si no ho recordo malament, més de 800.000 factures que si les imprimiren en paper farien una torre tan alta com el Miquelet. Per tant, enhorabona, president, enhorabona al Consell per la iniciativa i total suport a l'acció. Segon consens, posar en un marxa una auditoria del deute de la Generalitat a través d'una comissió parlamentària. Cal destriar quin és el deute legítim i quin és l'ilegítim. No són legítims els més de 1.300 milions d'euros de deute que va generar Radio Televisió Valenciana en base d'ampliacions de capital, com no ho són els 1.500 de CIEXA ni els 1.000 de Fira València, aixina fins a arribar a 7.000 milions d'euros. 7.000 milions d'euros, per tant, això s'ha d'aclarir. Cal un tercer consens, i estem treballant en això, una nova llei electoral valenciana. No la que tenim en aquests moments no serveix. Un quart, un quart consens, una posició compartida que l'anem tenint respecte al nou sistema de finançament per a garantir que la Generalitat Valenciana reba com a ingrés allò que gasta en prestar els serveis que li ha encarregat l'Estat. De tot això tenim algunes idees i estem treballant bé en la qüestió de recuperar el que ens pertoca i de garantir la suficiència financera de la Generalitat Valenciana. Un gran acord, el del 6 d'octubre, signat per tots els grups parlamentaris que s'ha d'expressar bé en la nova agenda política a l'Estat. Un altre consens per a impulsar, que ho estem fent, la reforma de l'Estatut al Congrés dels Diputats, per garantir la inversió pública territorialitzada. Quants milions d'euros hem perdut per ser maltractats en les inversions públiques de l'Estat? I la pregunta és, l'interès a Espanya tindre un motor de la seva economia parat? L'interès a Espanya no tindre instruments fonamentals per a garantir que es desenvolupi bé la nostra economia com a corredor mediterrani i no un tercer fil? I posar en marxa la xarxa de rodalies? No li interessa, no s'entén el maltracte que rebem en matèria d'infrainversió pública territorialitzada. Acabe, un últim consens, per l'autoestima, els valors, la cultura i, per tant, posar en marxa, com s'està fent a la Comissió Parlamentària, coordinadament amb també el Consell, la nostra ràdio i televisió pública. En resum i per acabar, els dos reptes que tenim a llarg termini, claus són sostenibilitat i desigualtat creixent en les noves i grans dimensions. Són les majors amenaces. N'hi ha moltes coses per canviar i moltes per conservar. La política ha de servir per millorar les condicions de vida de la població. La desigualtat fiscal és la causa principal del nostre empobriment. Els valencians estem entre les regions endarrerides d'Europa. L'agenda del valencianisme ara és la batalla pels drets de ciutadania, per rescatar persones, aprofundir la democràcia i refer-nos com a poble. Sense finançament just no n'hi haurà un model productiu, ni podrem bastir un nou projecte col·lectiu. Les Corts Valencianes continuarem treballant per assolir consensos i enfortir l'autogovern. Som un poble que ve de lluny i que reclama instruments per a conviure dins d'un estat autonòmic integrat en un món global. Moltes gràcies i ara tenen vostres la paraula.